i que el camí cap a la República Catalana és imparable, com deia el Jaume. Jo no tinc un altre mandat que aquest. Jo vaig rebre l'encàrrec de fer efectiva la República Catalana i treballo per això. I l'home que m'ha fet l'encàrrec és l'home que jo tinc l'honor de presentar-vos aquest vespre, tot acomiadant-me. Moltes gràcies a tots, de debò, gràcies. Avui no hem pogut parlar de Fabra, però quedem un dia per parlar-ne. Gràcies per haver-me fet aquest regal de poder venir aquí, a aquesta plaça, estar amb vosaltres. Visca Badalona, visca Catalunya Lliure i visca el president Puigdemont. Moltes gràcies, moltes gràcies. Em sembla que el primer que hagi de dir és un immens agraïment a tots vosaltres. Us estic veient a tota aquesta plaça plena de gent, la primera fila, estic veient en Javi, molts de records, a tu, a tots vosaltres, al president Torra, naturalment, en David, l'estimat David, desitjar-te tot el millor. Estàs molt ben acompanyat, has fet una gran llista, tens un gran projecte que t'acompanya i estic convençut que el desig que tenim tots és que el dia 26 siguis l'alcalde de Badalona. Que el dia 26 comencis una etapa absolutament nova de la qual el país, el govern de Catalunya, se'n pugui mirallar, sigui una realitat. Amigues i amics, ja sabeu que hi ha moltes raons per votar Junts per Catalunya. A l'Ajuntament, a les eleccions europees, n'hi ha moltíssimes.